L'endemà va començar i tothom estava trucant-se uns als altres, a nosaltres també, als nostres familiars. Trucaven i comptaven les nostres baixes. Aquest ha mort en aquesta guerra. I aquest dia va ser el pitjor. I recordo que estava a casa meva i la meva amiga propera, Anne, em va enviar un missatge, Gaia, i jo estava dient, Déu meu, no, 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 sisplau, no, no. I quan ella va dir, Gaia, jo ja pesnava com, crec que alguna cosa va passar. Llavors ella em va dir que el seu germà havia traspassat. De veritat, és una sensació, no saps què pots fer i la guerra encara no s'ha acabat. Però has d'estar amb la teva amiga. I en aquest moment pots entendre com res és important com la vida.